públic, podem comptar-los per milers, així al voltant de la plaça. S'acosta el moment, prepareu-vos perquè el cel d'Alacant està a punt d'il·luminar-se. I ja sabeu que després de la palmera, la cremà. I després de la cremà, la banyà, Ferran Cano. Una gran tradició. Tret d'eixida, ixes senya d'identitat. Ixa imatge icònica, la palmera i després cremar i banyar. Tranquils, que els vostres televisors funcionen perfectament. Este és el cel negre, durant 18 segons s'il·luminarà de color absolutament blanc. Són aquests coets de número 8. Ahí està! Un altre avís, i això vol dir que queda no res, són les 12 en punt. L'hora màgica, comença la nit de la cremà. I de la llum a la gran cremà que està a punt de començar. Mireu quina imatge més preciosa. Quina imatge, ixe skyline impressionant d'Alacant i ixe castell de Santa Bàrbara. Que Santa Bàrbara es va despistar una miqueta, Clar, seria la primera sessió de l'ofenena que va començar a tronar, però ara s'ha conservat, s'ha comportat estos dies i hem viscut uns dies completament espectaculars. Avui posem la cirereta al pastís. Comença a acollir la ciutat d'Alacant, hem muntat el bungalow allà a la plaça dels Estels i hem rebut tanta estima que estem encantats de l'acollida d'esta ciutat, que sempre és una meravella visitar i viure. La seva festa, Maria. La veritat és que hem fet de tot, Absolutament de tot. Benvinguts a la nit de la cremà. Bona traca, Bona traca. Bona traca han tirat. En un dia en què la traca està més present que mai, perquè este matí, a la plaça dels Estels, 1.000 metres de traca. 1.000 metres i vora 150 quilos de pólvora que ens han fet tremolar ahir des de la plaça dels Estels. Hem viscut una setmana plena d'emocions. Plena d'emocions. En Alacant és un somni fer realitat, viure aquestes festes. Com us dic, això em trobava en l'any 2019, sense saber tot el que anava a passar. Ja sabeu, no fa falta que vos conté res. I avui, així estem, en directe. Quan són les 12 i 3 minuts, cremant la foguera oficial infantil. I a més des flames, Ferran, avui es tanca l'exercici més llarg de la història de les fogueres, que es van iniciar aquesta nit del 24 de juny, ara del 2019. Així és. I ara, que són les 12 passades i 3 minuts, podríem dir que ja és el primer dia de l'any per als 10.000 foguerers que conformen la gran festa de les fogueres. Ja sabeu que ens anem a cansar de dir això de comencen les fogueres el 2023. Encara no, encara estem en el 2022 i estem veient cremar este monument preciós de l'artista Sergio Gómez, La terra en les millors mans, amb un pressupost de 20.800 euros, que parla de la nostra natura, enfatissant la lluentor que ha perdut el planeta per la desforestació i la contaminació. I comenta d'això de deixar-li també la terra en les millors mans, també aquest missatge didàctic, reivindicatiu i de responsabilitat també als més menudets, els xiquets que al final deixen la terra en millors mans, cuiden del planeta, perquè
els adults no ens hem comportat tan bé, és que Ferran. una assignatura prou pendent. Aquestes fogueres didàctiques, ho parlàvem este matí amb els mestres Ceballos i Sanabria, que són els triomfadors amb la seva foguera especial infantil guanyadora, que sempre aprofiten el seu art per transmetre missatges i per a transmetre missatges didàctics com este. Sí, Sergio Gómez precisament comentava també que vol portar també amb aquesta foguera, donar un toc d'atenció en certa mesura, no? de perquè ens estem carregant el planeta i vol fer una crida per a que les futures generacions ho facin una miqueta millor que nosaltres, Ferran. Bé, la veritat és que fer-ho millor és fàcil. Sí, sí. Les generacions vinents, ho tenen fàcil. Ferran, de segur que en aquests moments molts festers i artistes estan ja mirant fixament aquestes flames com si es tractara d'un llenç, com un llenç en blanc, o ja estan ahí plasmant, ja pensant de cara a l'any que ve, clar, perquè tanquem un, comencem l'altre, passem full. I jo crec que sempre que parlem amb artistes foguerets o també amb artistes fallers, ja tenen en el cap què és el que volen fer, no? Tenen aquesta primera idea, aquest primer esbós que està dibuixat només en el seu cap i que després es materialitza. Però clar, cal quedar un any per davant i un any de recuperació, perquè recordem que el gremi d'artistes foguerets ho ha passat molt malament durant aquests anys i este és l'any de la recuperació. Ara ja cap amunt. Amunt sempre, i aquesta és la forma més simbòlica al final de representar-ho que tenim els alacantins, perquè el foc és la forma més festiva que tenim a la nostra terra per tal d'oblidar ja els problemes que hem tingut, de treure de la vida tot allò que menys ens agrada. Aquesta nit de purificació, una nit tan típicament mediterrània i una nit que així se celebra a Alacant perquè antigament la nit de Sant Joan es pensava que era les últimes hores del dia de Sant Joan. Ja sabeu que a nit molts votareu les fogueres, les zones en tota la costa mediterrània nostra, també en molts pobles en esta nit de Sant Joan màgica, però la tradició, la cremar, tal com l'estem vivint, és avui. Això és curiós, perquè molta gent es pensava, de fet, familiars nostres, que clar, al final del coll, de Gandia, en este cas, mos preguntaven què passa, que alguns es confonien, alguns es desorientaven en aquesta nit clàssica de Sant Joan, com enfocada a demanar desitjos, a ballar els espeuets, a voreta de la mar, i molts es pensaven que es cremaven realment les fogueres el dia d'ahir, però clar, no, oficialment avui esta nit de Sant Joan es celebra a tantes localitats, estem cremant estos monuments preciosos. Sempre ha sigut així, però sí que és cert que quan parles amb molta gent es pensen que era la darrera nit, la nit de la cremar, sempre ha sigut així, és una tradició i és que així en Alacant som únics i originals. Estem en directe oferim-vos este especial de les fogueres 2022, mireu quina imatge més imponent a vista de Pardal i aquest rellotge també que ens marca l'hora, exactament les 12:08 de la nit. Tota la gent ben pendent d'esta nit tan màgica, la nit de Sant Joan, que estan gravant amb els mòbils. No graveu stories, poseu a punt, que així teniu vistes privilegiades. Així vos oferim tota la nit de la crema. I atenció, perquè si teniu... Des de primera fila, com si estigueu així, hi ha millors planos, perquè això és un primeríssim primer plano. Aquestes vistes no les teniu en el mòbil. Quina preciositat. En aquests moments són imatges de Xàbia. La nostra terra, les comarques del sud, veiem imatges de Xàbia com començaven la seva cremar, també veiem este castell de focs artificials des d'ací, des d'Alacant, des del cor de la ciutat.
que estem vivint des del balcó de l'Ajuntament, Maria. Ha sigut espectacular. Impressionant, perquè malgrat que s'apaguen els llums al voltant de les fogueres abans de cremar-les, avui la ciutat d'Alacant es converteix en la ciutat amb més llum del món. I és que els barris es transformen en una gran torxa. Mireu les espurnes. Això és impressionant. Mireu quina imatge hipnòtica, màgica. I aquests bombers que treballen de valent ara i que després es faran feliços amb eixa banyà a la qual esteu tots convidats en directe. I ara, el que està cremant-se, no podia ser d'una altra forma, em fa molta llàstima, és Ars Armandi, de Pedro Espadero, una foguera oficial amb dos cares. Espadero ha plantat 3 anys després un monument amb doble remat de 3 tones que té una deessa enfront de l'Ajuntament i un 10 enfront de l'Audiència, que ja estan desapareixent, Maria. I a mi aquest missatge tan positiu que ens ve ni pintat per aquests temps que corren, que cal mirar cap al futur, mirar sempre cap avant, oblidar aquests anys catastròfics. Amb esta foguera volen vendre aquest optimisme, el colorit i la il·lusió que ja ens tocava, Ferran. Ars Armandi s'inspira en una obra del poeta romà Ovidio, la figura del qual apareix en el centre de la construcció. Tenia una trentena de ninots, perquè ja molts s'han cremat, i un remat espectacular de 20 metres d'altura coronant les dos cares de la foguera, amb eixa deessa femenina enfront de l'Ajuntament i amb eixe Déu enfront de l'Audiència Provincial, a 15 metres des del sol, i que impressionen l'espectador pel seu volum i dimensions. De fet, era passejar per la plaça esta vesprada, eren formiguetes la quantitat de gent que estava delectant-se amb esta obra d'art efímera, perquè s'acaba, clar, nosaltres no la cremaríem, la gent, molta gent, turistes que venien es pregunten això, per què es crema esta autèntica obra d'art, però això és la gràcia, és art efímer, el teníem, estàvem ultimant les hores per a poder disfrutar, per a poder agafar fotografies, per a poder veure tots aquests planos, i ara tenim així que ja s'ha convertit en centre. A mi aquest missatge, un homenatge als diferents tipus d'amor, a l'incondicional, a l'art precisament d'estimar la vida, el patrimoni, els viatges, conèixer altres llocs i a la nostra llengua pròpia. Clar que sí, en valencià, com ens encanta. I fent amics, perquè Alacant és una ciutat ideal per a fer amics, i només cal eixir una miquigua i viure en els seus carrers el gran ambient. Mira, pot ser, parlàvem amb molts companys de la festa que havien baixat un poc els comissionats, i a lo millor en aquests moments molts alacantins i alacantines estan veient este foc inspirador, i a lo millor és un al·licient per a que, juntament amb un grup d'amics, estiga pensant, i si l'any pròxim plantem una nova foguera a la ciutat? Per què no? Estaria bé, com un missatge inspirador, Ferran. És hipnòtic. Completament. Veure cremar una foguera. El foc és la nostra forma més festiva que tenim a la nostra terra per tal d'oblidar els problemes i de treure de la nostra vida tot allò que no ens agrada. I mira, Maria, tot i que s'abaixen els llums al voltant de les fogueres abans de cremar-les, avui la ciutat d'Alacant es converteix en la ciutat amb més llum del món. Ja ho crec, s'ha fet de dia. Hem viscut estos contrastos, També a la Mascletà ens ha passat estos moments tan emocionants, de sobte de lluir un sol que badava les pedres, que estàvem ahí desintegrant-nos, i de sobte fer-se com una boina, com si estiguérem a Londres completament, de les cendres, de fer-se completament de nit, i així estem veient aquestes contradiccions tan boniques. I escolta com el foc i la fusta parlen animadament. Són dos vells coneguts que després de 1090 dies s'han tornat a trobar en els carrers d'Alacant, i el que també estic escoltant és el públic, que està demanant aigua. Ja està demanant aigua el públic, amics, que és que ja està a punt de començar la banyar. Mireu quina imatge preciosa que ens regalen els nostres amics de realització així, en el cor de la ciutat d'Alacant, amb aquesta foguera que està a punt de ser ja història, en unes fogueres 2022 que també són història per la seva intensitat i per les ganes que teníem de viure-les. Estem fent-ho i esteu assistint en directe al desenllaç d'una gran festa internacional i que segurament en el futur serà patrimoni. Maria, segur que sí, ja us ho ha dit l'eurodiputat. Estàvem ahí reivindicant-ho i ho aconseguirem, perquè té tots els motius per a ser-ho, i tant que se ho ha guanyat. I ja sabeu
que com marca, mireu, esta litúrgia que tenim així muntada, perquè després de la cremar arriba un altre moment ple de màgia que sols passa en aquestes festes del foc de la nostra terra. Ara, amb esta crema oficial s'enceta una llarga nit màgica, però demà, quan Alacant desperte, no hi haurà res als carrers. Semblarà que tot ha sigut un somni. Així que anem a assaborir cada instant d'este somni. Això està passant. Un somni de realitat. Escolteu el so del foc, el so de la cendra, de les espurnes, el foc que ja està devorant, no podem tornar enrere. Ja s'agradaria començar de nou esta gran festa de les fogueres, però no podem tornar enrere, perquè aquesta és la llei de vida de la foguera. És que ara cal mirar al futur, com diu Armandi. Mirar cap abans, oblidar estos anys catastròfics, com diu el mestre Espadero, que amb esta foguera el que volia era vendre optimisme, colorit, il·lusió. Jo crec que ho ha fet, que sí, Maria? Ja ho crec que sí. A més, en este moment ha sigut com un missatge molt potent que ens ve perfecte també. Necessitàvem també una miqueta d'al·licients, una miqueta d'il·lusió per a seguir endavant, que ja hem patit prou. Així que, mira, la gent comença a cridar. Demanen, Ferran, també baixa, que volem així. Clar, estava mirant Fogueres 2022 i Maria, jo crec que no em queda més remei que baixar. Sí, te'n pots anar cap a baix? Baixa? Jo no sé que baixes. Jo estic molt bé a sales. Jo estic molt a gust, així. Tranquil·lament. Clar, com vosaltres que esteu ahí a casa, Maria, acompanyant-nos, què feu vosaltres? Esteu al sofaner de casa, clar, mirant a punt, com si estiguéreu així, però sense ni passar calor, ni aglomeracions, ni banyar-vos. Esteu de categoria i acompanyant-nos. De veres, vos llegim amb el coixinet Fogueres 2022. Ferran que no se ho està pensant, no sap si baixar. Ai, Maria, no ho sé què fer, de veres. La veritat és que en aquests moments, des d'este balcó de l'Ajuntament, no sabria dir-te a quina temperatura hem arribat. Ei! I ahí està el remat que cau. El remat cau a terra. Un remat que ja és història i mira que es va costar pujar, ja sabeu, amb aquestes dos cares. Maria, què faig? Que desafiaven la llei de la gravetat. Què fas? A mi m'ho preguntes. Tira-li, enxufa-li, Ferran Cano. No ho sé.